El passat 18 de setembre es va celebrar la tercera prova del Tricircuit, una lliga de triatló formada per 4 proves i organitzada pel Club Triatló Costa Barcelona-Maresme. La competició consistia en 750 metres de natació, 20 quilòmetres de ciclisme i 5 quilòmetres de cursa a peu. Més de 430 participants van disputar el triatló que s'iniciava a les 9 del matí, una prova aquàtica amb una temperatura de gairebé 20 graus, separats per 2 minuts. Els homes i les dones federats i no federats van realitzar la prova de natació que celebrava a la platja del litoral. Una vegada acabada, van seguir la passarel·la blava fins als boxes on es trobava la indumentària i les bicicletes. Fent una cursa de compensació, els participants van arribar i es van preparar pel recorregut de ciclisme. 3 voltes de 6 quilòmetres per la nacional i una arribada als mateixos boxes. Posteriorment, van començar la cursa a peu que es va estendre al llarg del Parc del Litoral i després de 3 voltes fent el mateix recorregut van arribar a la línia de meta. Els primers en arribar van ser Albert Parreño i Lucas Mora, agafats de la mà com a senyal de companyerisme. Els atletes del Fast Triathlon Club de Mataró-Montjuïc van fer un temps d'1 hora i 2 minuts i 56 segons. Eric Guillem va ser el tercer de la categoria masculina. La primera dona en arribar va ser l'Anna Flaquer, del mateix equip esportiu, seguida de l'Anabel Gràcia i l'Elisa Mauri. En acabar la cursa, els participants van poder gaudir d'avituallament i serveis de fisioterapeutes per preparar-se per l'entrega de premis. Emoció i esport es respiraven mentre els esportistes es preparaven per la que serà l'última etapa de la Lliga, a Vilanova i la Geltrú.